Bueno, tenim el grup de cuiners del vermut de tothom, de la tercera edició de la Diada de la Primavera de la Serra d'en Mena. Què tal? Com ha anat? Expliqueu-nos quin menjar ens heu preparat. Bueno, pues us hem preparat un menjar entre tots, vale? Ha estat dos menús multiculturals. Hi havia un que hi havia somoses, pacores, hi havia un arròs amb pollastre, amb espècies, hi havia un patacón, hi havia un pipirrana, i llavors de postres teníem cheesecake i carrot cake. I com és que us heu juntat, com heu decidit, no? Perquè tenim gent del Cap del Fondo, tenim gent de la biblioteca, tenim gent de la... De la cultura, sí. Com és que us heu ajuntat? Això d'on surt? De Colòmbia. De Colòmbia? Sí, de Colòmbia. Jo soc la del patacón. Bueno, más que res perquè en la biblioteca tenim la cuina i com volien, bueno, fer coses a la cuina, doncs ja que ells hi treballen allà, veien un plat colombià. I és el que fa fer el patacón. Per això va sortir la biblioteca del món. I la resta, pues bueno, és... Explica'ns, explica'ns. Bueno, hem unit per poder sortir en Santa Coloma, que ens podem reconèixer, i és que ha gustat molt, ens ha gustat, estem aquí i no puc explicar-ho. Molt bé, i aleshores el lloc, els artífexs a la Biblioteca del Fondo és on s'ha cuinat tot. Explica'ns una mica, Mariona. A la biblioteca tenim la cuina aquesta, que és l'espai cuiners del món, que es va posar perquè les cultures del barri es coneguessin, i quina millor ocasió que la festa de la Serra d'en Mena, de la diada aquesta, per ajuntar-nos amb gent del camp, amb gent de les diferents cultures del barri, per fer un bon menú saludable per la gent del barri. Molt bé, i algú que em faci una valoració final, com heu viscut la tercera edició de la diada? Qui s'anima? Superdivertit, com sempre. Molt divertit, ens ho passem superbé. És molt d'esforç, vull dir, hi ha tota una feinada de setmanes i de mesos, però al final és super reconfortable arribar aquí, veure com la gent del barri s'ho passa bé, com veus a la gent córrer pel barri, com fan la RCP, com cuinem i preparem entre tots, vull dir, és una festa, és una festa del barri. Molt bé, moltes gràcies a tots i, bueno, a seguir. Fins l'any que ve. Fins l'any vinent.